Aquesta és una connexió amb l'energia dels àngels i de l'arcàngel Rafael. Fes una respiració profunda. Sent el teu cos físic. Posa l'atenció a les cames, als peus, al còccix. Observa si tens dolor físic o emocional a alguna part del cos. L'energia d'avui anirà a aquestes parts que ho necessiten. Demanem a l'arcàngel Rafael que ens envolti amb una esfera de llum. I connectem ara amb l'energia dels àngels, demanant que vinguin. Àngels, gràcies per venir a acompanyar-nos, ara. Sent la seva vibració a prop teu. Deixa que la seva energia connecti amb la teva. Inspira i expira. Sent com el teu cos es va relaxant. Connectem ara amb l'energia de l'arcàngel Rafael. Arcàngel Rafael, gràcies per venir ara. Obre't a que la seva energia connecti amb el teu cor. L'energia de sanació de l'arcàngel Rafael arriba a totes les parts del cos que tenen dolor. Inspira i expira. Pot ser que notis sensacions al físic. Pot ser que sentis emocions, possiblement relacionades amb el dolor. Pot ser que t'adonis de l'origen emocional d'algun dolor. Deixa que els àngels i l'arcàngel Rafael omplin el teu cos físic d'amor. Donem les gràcies als àngels i a l'arcàngel Rafael.
Fes una respiració profunda. I quan vulguis, pots obrir els ulls. Si vols una sessió de sanació amb àngels i arcàngels, em pots contactar a neusmiquel.com. Gràcies per compartir aquests moments. Gràcies.